Aquí, no? Aquí, a càmera. Aquí. Right here. I'm Noam Chomsky. I'm professor at the University of Arizona. Spent most of my academic life at MIT, where I'm emeritus professor a long time, political activist, following the events in Catalonia with great interest and concern. I have my hopes as to the outcome. I think the trials are quite illegitimate. As for predictions, I have no basis for making them. Dice el escritor de acusación: la iniciativa que creó la página web Let's Catalans Vote fue determinante para lograr la adhesión de personajes del panorama internacional frente a la clausura judicial de las páginas web del referéndum. Este es el hecho por el que se pide una pena tan grave contra el señor Jordi Cuixart. ¿Y qué es ese hecho? Buscar la adhesión a una demanda política de referéndum a personas conocidas como Noam Chomsky, que hemos pedido que fueran convocados como testigos a este plenario y que el tribunal ha considerado que no eran pertinentes. Pero en cualquier caso, buscar la adhesión de esos personajes a una demanda de referéndum puede ser un hecho delictivo. Quatre gats, amb Ricard Ostrell. Eran acciones de guerra de guerrilla. Escenario de guerra y escenario de guerrilla. Tractores, barricadas de alpacas de paja. Empezaron a llover botellas. Gritos, golpes, patadas. ¿Cuáles eran las consignas que se oían? Fascistas, hijos de puta. Votaré independència, fora la força de repressió, fora la força d'ocupació, fascistas, catalán feixistas. Así un trozo de tela cuadrada que pone Omnium, un palo. No puede ser. O participó o no participó. El tiempo es relativo. Completamente contradictorio. Pues si existe solo uno, un correo electrónico, incitándole a que actúe violentamente. No. Vostè ha sigut citat per la defensa de Jordi Cuixart en aquest judici com a testimoni, però ha sigut rebutjat pels jutges a l'hora de poder expressar-se. Nosaltres hem preguntat als advocats de Jordi Cuixart quines preguntes li haguessin fet i si li sembla bé li faré algunes ara perquè me les respongui. Sure. La primera és: què és un pres polític? Jordi Cuixart és un pres polític. I would say yes at this point. I think the detention, the long detention, qualifies him for that, to be in that category. Also the nature of the charges, which I think are completely improper. These are political charges. A person who's held in detention for exercising the right of freedom of speech and expression is a political prisoner. D'acord amb els estàndards internacionals i tenint en compte els fets que van succeir a Catalunya a l'octubre de 2017, considera vostè que les greus acusacions que es fan sobre Jordi Cuixart corresponen al que va succeir? I think the call for a referendum falls far short of rebellion. If there had been efforts to dissociate Catalonia from Spain without the proper interactions with the Spanish state, then you could raise such charges, but that didn't happen. Vostè va signar diversos manifestos, com per exemple Let Catalans Vote o el Justice and Freedom, que demanava l'alliberament dels presos polítics, juntament amb diverses personalitats de caràcter internacional, com per exemple diversos Premis Nobel de la Pau. Per què s'hi va sumar? I have joined campaigns not on the issue of whether Catalonia should separate. I've never joined a campaign on that. That's up to Catalans, Spanish, to determine. But I have joined campaigns on the human and civil rights issues that arise. És curiós perquè totes les presons sempre hi ha un passadís, t'has fixat? A Extremadura també hi havia. Sí, sí, però tapades. És com el pasillo, no?
fet 1000 vegades aquest passadís, però moltíssimes. És que se'm fa raro estar aquí. Sí, molt. És que feia molts mesos que no veníem. Jo és a mitjans de gener. Quadre no l'he vist mai. Que no estava. Ja no l'he vist. Jo tampoc, aquest quadre no estava. És que se'm fa raro estar aquí sense... sabent que ells no hi són, saps? Hola, què tal, Laura? Bé. Hola, Betania. Com esteu? Bueno, estrany estar aquí. Sensació estranya, no? Una mica. Entrem al locutori? Anem. Sí? Raül? Hi havíeu estat aquí? Jo sí, 2 vegades. Jo no. No? Mai, no. O sigui, sempre quan us comunicàveu, quan parlàveu amb els vostres pares, sempre era un espai obert, sense vidres. Sí, a les sales de vis-a-vis familiar. Sí, jo vaig decidir, quan van venir cap aquí, com que teníem dret a alguna visita més familiar, que ja no voldria venir a locutori, perquè no, realment, és que no ho passo gens bé, no m'agrada. Per què? Perquè la comunicació és difícil, no? Imagino. Això del vidre... Sí. I això us recorda a Estremera, per exemple, que a Estremera parleu a través de vidre, més vegades. A Estremera vam anar més vegades, però era bastant diferent així, era més fosc. A Estremera era molt més fred. L'espai és la meitat que aquest. Sí, és molt antic, molt tot guixat, és com... No és agradable estar sentat allà. Sí, no, normalment anàvem als vis-a-vis familiars, que és una sala que no hi ha vidre. Que allà és on us podeu tocar, abraçar, diguem-ne, és diferent. I és 1 hora i mitja, bueno, a Madrid són 2, aquí és 1 hora i mitja. I aquí només són 40 minuts. En un locutori, 40 minuts? Sí, i quan s'acaba, s'acaba. O sigui, es talla i no et dona temps d'acomiadar-te. I llavors, de cop, es para la veu i ja no sents res. I et quedes amb mitja explicació del que dius. Per tant, no pots acomiadar-te. Llavors tot comença amb gestos. Clar, tocar el vidre, sí, vocalitzant molt. És aquella imatge, no?, que sempre s'explica, no?, que es posa la mà, l'altre posa la mà i és una manera d'acomiadar-se, no? De fet, aquí estan bastant nets, però a Estremera jo recordo llavis enganxats als vidres. Sí. I mans petites, grans. És impactant, això. Esteu seguint el judici, vosaltres, ara, amb la vostra vida d'estudiants que teniu? Sí. Bueno, no he vist totes les declaracions, però la majoria sí, les anem comentant, de fet. Jo em vaig proposar al principi veure-ho tot, però clar, ara he vist que no. Bueno, és que costa molt compaginar-te el judici amb tota la teva vida. Llavors és com estar 24 hores pendent del judici, més seguir amb tot i intentar també que no t'afectin certes coses, doncs és molt complicat. Clar, hi ha molta gent que ho viu molt políticament, això. Vosaltres ho viviu amb les dues facetes, no? La faceta més política Tu ja comença a i la passar part la més humana. factura. Vull dir, jo ara que he parlat amb el meu pare fa un parell de dies i estan cansats. I tu veus, estan aprimant, vull dir, estan, no vull dir destrossats, però cada dia en allà i tot se'ls hi nota. I llavors tu també pateixes per això. Dius, vale, sí, sembla que siguin bé, però ells ho estan passant malament ara ja. I el judici el veu anar a veure, tu ho explicaves, no?, que has estat al Suprem. I quina sensació us ha generat, això d'estar allà a dins del Suprem? I el primer dia va ser horrible. Sí, el primer dia que va començar el judici vam estar una setmana. Sí, vam estar la primera setmana de judici. I el primer dia ens va impactar molt, ja per tot el que ens va passar al matí abans d'entrar, no? Però allà dins, jo crec que vam ser conscients i ho vam dir, que hi ha dues realitats, en aquest judici hi ha dues realitats. Perquè va ser el nostre primer contacte amb gent que és de Vox, te n'adones una realitat que jo no coneixia, i veus que hi ha dues històries totalment diferents. Sí, gent de Vox que et va venir a parlar. Sí, i vam tenir, no una discussió, però més ens van increpar bastant. Què us van dir? Bueno, sí, repetíssim les paraules. Les paraules una mica bèsties, però, bueno, diguem-ne que d'entrada la gent ens venia molt simpàtiques a les dues. Sí, llavors quan sabia qui eren els nostres pares, ens miraven amb cara de pena i ens deien: esteu tan equivocats, els catalans, els vostres pares estan tan equivocats. I es passaran tants anys a la presó. Això recordo que ens ho van dir. Però què és el que es mereixen, eh? Clar, perquè òbviament han roto Espanya i, claro, se tienen que pudrir. Sí. Una de les coses que sempre em pregunto quan parlem de la situació dels presos i dels familiars és els pares d'ells, no? O els avis. I que tot això els deu trasbalsar profundament. Molt. I perquè són grans.
i en el meu cas estan malalts, vull dir que no... Clar, a mi m'han tancat el pare a la presó, jo dic sempre, jo veuré el meu pare sortir. Els meus avis, bueno, una reflexió d'aquestes la fan tots. A mi em fa ràbia, no? Els nostres avis que ja van lluitar per sortir d'una dictadura i s'hi van deixar la pell per aconseguir-ho. I ara va i els hi tanquen el fill a la presó. La meva àvia era petita i va viure en plena dictadura franquista i és com que tot això era una mica un tema tabú per ella. La seva mare la van tancar a la presó quan ella acabava de néixer per republicana, per repartir... Bueno, perquè deien que repartia propaganda republicana i ara han ressorgit tot aquest ressentiment i és com que ara encara entén més tot el que pel que els seus pares van lluitar. Com que se li fa com molt més evident tota aquesta repressió o aquest abús per part de l'estat espanyol. Jo me'n recordaré sempre que el meu avi, quan el meu pare el van cridar per marxar, el va agafar i li va dir passi el que passi a Madrid, sempre estarem al teu costat. I això trenca el cor. I, bueno, clar, perquè jo no ho havia vist així, però clar, el meu pare se'n a Madrid, jo no sabia si el meu avi seria capaç d'anar. I ell tampoc ho sabia. I va dir, bueno, potser és l'última vegada que estic aquí amb tu. Un momento que un comunicado por nuestra cuenta para decir no estamos de acuerdo en lo que dice el señor Forn. America. Al final es un político, hace lo que él ocasiona. America. Yo pienso que había un punto, y lo he de decir así, de irresponsabilidad. You are so grand and golden. Oh, I wish I was deep in America tonight. Simplemente si podía aclarar en qué medio y el contenido de esas declaraciones que se le atribuyen al señor Turull. Se hizo alusión a unas declaraciones que había habido del conseller Turull. Desde luego no eran solo las de Forn, eso seguro. Yo tengo en mi memoria que se referían al conseller Turull. Si me equivoco, le pido disculpas. Em sorprèn que un dels pensadors més influents del món es pugui fixar en el que està passant a un petit lloc que es diu Catalunya en relació a un estat com és Espanya. Well, there are fundamental issues of, first of all, just freedom of speech. Secondly, the future of not only Spain, but the European Union. Also with implications for world order generally. But crucially, I think it would be quite a perversion of justice if the courts were to hold people culpable for calling for and implementing a referendum. Expliqui'm què és la repressió. Well, repression takes many forms. We've seen it throughout history. Spain has seen more than enough of it after the Franco dictatorship took over. So you take very violent forms. Or it can take forms of the kind that are soft repression. Per exemple, la repressió policial que va haver-hi a l'1 d'octubre, a vostè no li va sorprendre, doncs? I was a little surprised. I thought that Spain would adhere more closely to at least the publicly accepted norms of civil rights, which are at least in principle and often in practice, a part of the European Union general structure. I was surprised at how far they went to deviate from them. Per què creu que un estat ha d'actuar d'aquesta manera davant d'un referèndum, encara que hagi sigut unilateral? The Spanish state wants to block any effort at more independence to its citizens generally, but to the particular sectors altogether. I mean, I could see arguments very strong arguments within Spain objecting to Catalan separatism. It would definitely harm Spain. It's the richest section,
break up, have an effect on others. It might lead to further separatism. So they have an interest in maintaining the unity of Spain. But that just doesn't justify the use of force. It doesn't justify repression. It doesn't justify jailing. It doesn't justify the trials that are now taking place. It calls for negotiation. Vostè creu que té sentit en el segle XXI plantejar un procés d'independència? Well, if I was a Catalan voter, I would not have favored it. My feeling is that an effort to separate would be quite harmful to Catalonia, pretty much the way Brexit is for England. It just, there's a lot wrong with the European Union. There's a lot wrong with the states of the European Union, but there's some positive elements. And I think the proper position at this time is to try to preserve what's right about the system and to overcome what's wrong with it. And I don't think that separatism is an effective way to deal with what's wrong with it. But that's my opinion. I'd be one vote, you know. Vostè que coneix el món perquè l'ha mirat, l'ha observat, l'ha analitzat molt, creu que si econòmicament fos viable aquest nou estat que seria Catalunya ja s'hagués independitzat? Well, practically no state is independently viable. I mean, global integration is just far too great and has been for a long time. No state can be an island. But the idea of globalization, of international solidarity, makes a good deal of sense. That was, in fact, the leading, driving goal of the early radical labor movements. First international unions, which were internationals, and so on. Però la sensació és que aquesta solidaritat que vostè explica, aquesta organització, al final no acaba canviant les coses, no? Sempre guanya el poder. Oh, that's not true. We live in much freer societies than we did not very long ago. In the early 1960s, the United States had laws banning miscegenation, interracial marriage. These laws were so extreme that when the Nazis were trying to develop the Nuremberg laws back in the 30s, and they were looking for a model around the world, the only model they could find was the U.S. laws. But the U.S. laws were so extreme that the Nazis couldn't accept them. You look back at British and American law took over British common law. Women were property. They were not persons. A woman is the property of her father, handed over to her husband. And that literally was not changed till 1975. If people are going down the streets smashing up windows, it's legitimate for the police to stop them. But protest, civil disobedience is an entirely legitimate form of action. It's called illegal, but from a broader standpoint, I think it's actions against the criminality of the state. Therefore justified, whatever it's called. Cabina d'ingressos, obre cel·la 5 i M29. Cabina d'ingressos, ja podràs tancar M29. Tornant interns al primer torn. Us han explicat com és una cel·la, els vostres pares? Molt estreta, llarga, amb una finestra bastant petita, crec, que entra poca llum. Una llitera, no? Vàter, dutxa i un escriptori. I no hi ha ni cortina. O se la fan ells amb bosses de basura. Coses tan senzilles com aquestes de la presó no les tens i està tot. És com una mica una supervivència. Una presó és una ciutat i cada mòdul és un barri i has de conviure-hi. Us han sorprès els vostres pares durant tot aquest temps? És a dir, heu canviat la imatge que teníeu d'ells? Personalment, sí. Jo no m'hagués imaginat mai fa 2 anys que el meu pare m'escriuria cartes. O coses que hem parlat o que m'ha dit. O sigui, jo he parlat d'ell amb temes personals meus que no m'imaginava mai que ho parlaria amb ell i menys a través d'una carta. Llavors crec que, tot i la distància, crec que això ens ha unit com una mica més. I tenim la comunicació tan curta, però en el fons jo ara
bueno, noto que el tinc molt més proper a mi. Llavors jo crec que això és un canvi d'aquests, bueno, coses positives que ha portat tot això. Però tu li has retret alguna cosa al teu pare del que ha fet aquests últims anys? Jo ara, estant ella a la presó, no, però reconec que quan va sortir sí. Perquè jo sí que em vaig enfadar molt amb ell quan va passar tot el debat d'investidura. I jo el dia abans ho vaig passar fatal. Però fatal perquè veia que de cop, en un dia, el meu pare o era president de Catalunya o se n'anava a la presó. I sabia que si anava a la presó no sortiria al cap d'un mes. I jo ho sentia. I mira, ja portem un any. Llavors aquell dia, de tot. I reconec que aquell dia em vaig passar, però jo vull que s'entengui. Vull dir, jo quan li deia tot el que li deia per protegir-lo, que dir, bueno, prou, s'ha acabat. I estic farta... Tu li demanaves que deixés la política ja... Prou, ja, dic, estic farta que el país sempre vagi per davant meu, davant de la família. Vaig dir, prou, para, deixeu córrer, que s'hi posi un altre, ja heu fet prou. Perquè jo veia que tot es precipitava. I llavors jo aquell dia ho vaig passar molt malament. Jo crec, bueno, aquell dia vaig sentir por, jo no sabia que era la por de veritat. I aquell dia sí, perquè deia, és que te'n vas demà i sembla que tu estiguis com guanyant. Però bueno, és que la situació al final... Nosaltres hem parlat amb Xavier Domènech perquè estem preparant altres programes del Quatre Gats i hem parlat concretament d'aquest moment del debat d'investidura. Quin és el moment més dur que has viscut al Parlament? Com a dur, en plan brutal, i després, a més, vaig poder-lo anar a veure a la presó, va ser el dia abans de la detenció de la Carme Forcadell, del Jordi Turull, del Josep Rull, de tots els que van acabar a la presó, perquè el dia abans hi havia el debat d'investidura on es presentava Jordi Turull al Parlament. Allò va ser molt, molt bèstia. És a dir, tindre un debat amb un candidat a la investidura que li veus a la cara i que tu també saps o penses que pot acabar l'endemà a la presó és una de les coses més bèsties que he viscut en la vida parlamentària. N'he viscut altres, també. A Madrid n'he viscut amb molt bèsties, també. Però jo diria que la més impactant és aquell moment. No sé si en aquell moment tots vam saber estar a l'altura, i quan dic tots, dels més diversos espais polítics. Vam saber estar a l'altura d'aquell moment. És a dir, el vot del no el vas repensar molt després. Sí, jo per ser sincers, jo en aquell debat me'n recordo que vaig contestar a Turull i va haver un moment que el to se'm va fer una miqueta agri i en realitat era perquè estava emprenyat. No estava emprenyat amb el Turull, estava emprenyat amb la situació que ens havia portat allò. I creia que algú, ho puc dir obertament, crec que no s'hauria d'haver portat. Ell ho va decidir així i és plenament respectable. No s'hauria d'haver portat a que es visqués aquella situació des del seu espai polític. I crec que per mi allò va ser molt fort. És la tal. Si en aquell moment igual hagués valgut la pena... Jo crec que vam fer el que creiem que havíem de fer. L'any demà vam estar denunciant el que havia passat, però en tot cas és una bona pregunta la que fas. La resposta? Vam votar el que vam votar i crec que és el que havíem de fer, però segueixo pensant que és una bona pregunta la que fas. Si encara t'ho preguntes. Ho puc preguntar, sí. Tens la sensació, o teniu la sensació, que els vostres pares han passat de ser el prototip convergent a ser persones de més consensos per a altres partits, com el de Domènech en el seu moment? Els nostres pares segueixen sent els típics convergents, si li vols dir així. No han canviat absolutament res. Simplement ara són unes persones que van agafar un compromís, li van prometre a la gent que farien un referèndum i el van fer i ara estan a la presó. Mentrestant, altres que van de més revolucionaris mira on són. Llavors jo no crec que ells hagin canviat amb res políticament. Us sorprèn per això el que deia ara Xavier Domènech? Sí, però t'haig de dir que jo crec que tothom sap, o sigui, tothom sap aquell dia que aquell dia va ser un error. Però a mi em molesta, en certa manera, que com costi tant reconèixer els errors que s'han comès. Sí. I que es tingui com tanta prudència de dir, doncs ho vam fer malament. Clar. Davant tenia un tio que s'anava a la presó el dia següent. I tothom ho sabia. Ho sabia tothom. Jo tenia l'esperança de que no, però... Us heu trobat amb persones que no us esperàveu, que han sigut molt empàtiques amb vosaltres, que han comprès la situació, que us han donat molt suport? El Xavier Domènech. Jo el dia següent que entrés a la presó que es va fer aquell ple d'investidura, l'abraçada més sincera i més humana que vaig tenir aquell dia va ser la seva, però amb diferència. O sigui, hi ha coses que tu sents quan t'abracen i les mirades. I la seva mirada era d'una profunda tristesa i ràbia, igual que la meva. I recordo que quan ens vam abraçar
els dos ens vam posar a plorar. Jo me'n recordaré sempre. Per això t'ho dic que no hi ha cap retret personal cap a ell, perquè m'agradaria tornar-lo a veure, però aquella abraçada la recordaré sempre. Va ser molt més sincera aquesta que la de qualsevol altre diputat del Parlament. Jo vull ser una mica més crítica i crec que sí que he rebut, vull dir, al llarg de tot aquest temps he rebut molt suport per part de molta gent, però arriba un punt que agraeixo molt el suport emocional, però arriba un punt que potser no necessito tant el suport emocional, sinó ni la visibilitat d'un llaç groc, sinó actes. Expliqui'm quants judicis ha seguit vostè al llarg de la seva vida. Well, right now I'm following one very closely. The leading political prisoner in the world, in my opinion, is Lula da Silva, who I visited in prison recently. That's the most extreme case I know of someone who is quite clearly a political prisoner, imprisoned in order to silence him so that he could not take part in an election that he was very likely to win, and under extremely onerous conditions. Virtually a life sentence, just extended to 25 years, solitary confinement, prevented from receiving any printed material, barred from making any public statement. This and on charges which, even if you believe them, are so utterly disproportionate to the nature of the sentence that what the judiciary did cannot be taken seriously. There have been many others over the years. Hi ha molts països de Llatinoamèrica que estan en processos judicials dels seus líders polítics, sobretot d'esquerres, que van estar governant durant anys. Creu que això en un país com els Estats Units podria passar, que hi hagués un judici clarament per una causa política? It has happened. I mean, people were prosecuted under the Smith Act for the charge of advocating what was called communism. Could it happen again? It's not impossible. The United States, in many respects, is a leader in some aspects of the defense of civil rights. So freedom of speech is protected in the United States to a degree that I don't think has any counterpart elsewhere. But it's worth bearing in mind that that's quite recent. Contrary to what people say, it's not in the Constitution. It's not in the Bill of Rights. So, for example, the American political system in many respects is highly regressive. Chances are that if a country tried to enter the European Union with the U.S. political system, they'd probably be barred by the European Court of Justice. But there's much deeper problems, much deeper, which are not really discussed in the literature on the legal structure. The European Union has deeply undemocratic features. It's perfectly obvious that the major decisions about the nature of the society, the economy, and so on, things that matter to people, are made by bureaucrats in Brussels, by the Troika, which is unelected. European Commission, unelected. The Central Bank, obviously unelected, and the IMF has nothing to do with Europe. Or take another case. Say, take tax havens.
It's a legal means by which the very rich in the corporate sector can ensure that only the poor and the working people pay taxes. These are various legal devices for robbing people at a massive scale, way beyond anything that's charged to people who are called corrupt, Claqueta? Sí. Miquel Seguró, 1. I tu com ho veus? El què? El judici? Una situació indesitjada per molts. En una situació com aquesta es pot ser crític, es pot empatitzar amb una víctima, es pot discrepar amb aquesta víctima i, sobretot, el que crec jo que s'ha de fer és una reflexió global, individual però també global, de per què no hem estat capaços de resoldre la situació d'una altra manera. Hi ha gent a qui no li interessa el pensament crític? Jo crec que a ningú de nosaltres ens interessa en el fons, perquè ens posa en una tessitura d'incomoditat amb nosaltres mateixos. És a dir, Ortega y Gasset deia que a les conviccions s'hi viu, però les idees es tenen. Parlar de conviccions és del tot impossible, crec jo, perquè cadascú té les seves i, per tant, fàcilment ens podem sentir atentats o no compresos o insultats. Però de les idees sí que podem parlar. I el pensament crític té a veure, abans que res, amb la capacitat de ser honestos amb l'ús d'aquestes idees. Un pensament crític el que ens fa portar és a qüestionar una llei, a desobeir-la, per exemple, perquè la considerem que no és justa. La llei és una de les respostes possibles davant de situacions complexes i davant de societats plurals com la nostra. Però probablement el que no hauríem de fer és sacralitzar aquesta llei com l'única manera d'interpretar aquesta situació. Això no vol dir que la llei sigui dolenta per si o que el sistema de dret no s'hagi de respectar. Però podríem dir que el referèndum, per exemple, va ser fruit del pensament crític? Una de les possibles lectures és aquesta, però no només. Hi ha altres lectures. I, per tant, si el referèndum va ser fruit del pensament crític, el propi referèndum hauria de ser capaç d'assumir les crítiques que des de fora se li poden fer. Una vez que he explicado todo esto, la pregunta sería si después de la exposición que ellos efectuaron a los miembros del gobierno obtuvieron a cambio alguna recriminación, reproche o directiva para orientar su actividad. Hagan el trabajo que tengan que hacer. Esa fue la respuesta del presidente. Vostè confia a la seva edat, a l'edat de 90 anys, que els estats poden canviar? És a dir, que aquest poder pot tornar-se més ciutadà, que pugui ser una eina de canvi? Sure. There's been progress in the past. Progress always leads to a reaction, over and over. We're now in a stage of reaction. The neoliberal programs are basically a form of class war undertaken by business power to try to crush the progressive movements that were gaining force in the 1960s, 1970s. But they're now eliciting all kinds of resistance, popular resistance, which could take many forms. It could take a pathological form, could move demagogues, can in fact exploit the justified anger and resentment and turn it into a very harmful direction. Europe has seen plenty of examples of that. Or it could be the basis for a progressive movement which would lead us forward to a much better world. That's in the hands of people. They have to decide. Per què fa por la democràcia? Yeah, just take a look at the history. It was quite interesting.
The first democratic revolution was, modern one, was in England in the mid-17th century. It's described as a conflict between the king and Parliament. Parliament basically represented the rising bourgeoisie. And there was it's called a glorious revolution in which the Parliament gained more power. But there were plenty of people in England who said they didn't want to be ruled by either king or Parliament. They were considered an enormous danger, agitating people about crazy ideas like health care, education, democratization of the law. They said, we want to be ruled by countrymen like ourselves. Well, they were beaten down. I mean, right through history, people want more freedom and democracy. Over a long period, you can see gains, but it's never easy, and the repressions can often be quite brutal. Sé que no li agraden les preguntes personals, però m'agradaria acabar preguntant-li què aspira vostè a la vida. As you say, I don't like personal questions. We all have pretty much the same aspirations, I think. To live a decent, happy life, to be able to act in ways which improve the world situation. There are things we haven't talked about. I mean, this generation, young people alive today, have to face a decision which has never arisen in human history. Is organized human life going to survive? And that's imminent, not a long way off. There are two major existential threats, both been with us for some time. One of them is the threat of nuclear war. You look at the record, it's an absolute miracle that we've escaped terminal destruction, and miracles don't go on forever. And the dangers are increasing right now. The other, of course, is global warming, which is increasing on its escalating course. I mean, these are shadows that overwhelm everything we're talking about. And unless those problems are addressed, everything else is moot. Li he preguntat per una aspiració personal i m'ha parlat dels reptes que té la nova generació. That's right. Heu pensat aquests dies què hagués passat si haguessin marxat? No, prefereixo no plantejar-m'ho. Vull dir, no van marxar i ja està. No vull pensar. No. La realitat és aquesta. Ja està, no... Jo crec que si algú he pres durant aquest temps és que mirar enrere no em fa cap bé. Llavors, miro endavant i ja està. I el que no va fer o el que va fer, fet està, per tant. Que per aquells dies devia ser una decisió difícil de prendre, no? Bueno, és que no van ser uns dies, van ser qüestió de minuts i hores. Bueno, és que no crec que ni hores. Llavors, bueno, no, hi havia l'opció que marxéssim, però en el meu cas va ser no, em quedo. El meu pare va arribar a marxar. Sí. Llavors, bueno, hem anat agafant les coses com han anat venint. El meu pare ha sabut que el nostre recolzament sempre el tindria, per tant, tant si estava fora com la seva decisió de tornar, nosaltres l'hem recolzat. Imagino que ara deu pensar molt en el final, que s'acabi aquest judici, per tot això que explicàveu del sacrifici que fan els vostres pares, el dia a dia, però penseu en la sentència? Teniu por que sigui dura? No, por no. Por l'ha de tenir qui vulgui governar aquest país els pròxims mesos, perquè tu no pots governar un país criminalitzant la seva gent. La nostra situació no canviarà, per més que sigui condemnatòria. Ja fa 1 any i mig que estem anant cada cap de setmana a les presons. Per tant, anem amb l'actitud de guanyar. I si no guanyem aquí, guanyarem a fora. A mi el que realment em preocupa no és el temps que s'estiguin a la presó, perquè, com he dit, nosaltres ho afrontarem tot el que ens vingui, sinó que això, la solució no és aquesta. No perquè estiguin més anys o menys anys a la presó, el problema polític se'l solucionarà, perquè, com he dit, és un problema polític, per tant, no... I penseu en el dia que surtin? Què fareu amb ells? Molt. És inevitable no pensar-ho, una festa. Sempre hem parlat 1000 cops, on la farem la festa, totes les famílies. Farem una festa tots junts, totes les famílies. Estem buscant casa, sempre ho diem, està de tant, mirem cases i em diu,
No, ho farem allà, sí, sí. De fet, un dia amb la dona del Junqueras, recordo el Suprem, parlant de que, bueno, aquella setmana la meva germana feia 18 anys, i recordo que em va dir, Laura, si cal ja ens passarem un mes bevent cava cada dia, però ho celebrarem tot. I vaig pensar, clar que sí. Per tant... No, tinc unes ganes que surtin. No crec que tot sigui tan fàcil i tan feliç. No, però somiar-ho, somiem. Que ho podem celebrar tan fàcilment. Si no sortiran a l'hora segur, però pensar-ho sí. I tant, sí. Sí. És que ja fa molt temps que estan tancats. Llavors és com, bueno, ja la broma ja podria acabar, no? Però bueno, al final ho acceptes. Els humans ens acostumem a tot. Però bueno, seguirem lluitant fins que surtin i que tornin tots a casa. Ja està. Dream